Quan surts per fer el viatge cap a Ítaca, has de pregar que el camí siga llarg, ple d'aventures, ple de coneixences. Has de pregar que el camí siga llarg, que siguen moltes les matinades, que entraràs en un port que els teus ulls ignoraven i vages a ciutats per aprendre dels que saben. Més lluny, heu d'anar més lluny dels arbres caiguts que ara us sempre sonen. I quan els haureu guanyat, tingueu ben present no aturar-vos. Més lluny, heu d'anar més lluny de l'avui que ara us encadena. I quan sereu deslliurats, torneu a començar els nous passos. Més lluny, sempre molt més lluny del demà, que ara ja s'acosta. I quan creieu que arribeu, sapigueu trobar noves